Les empreses que tenen una participació més directa i democràtica dels seus treballadors doncs, té un major impacte social, és més conscient a nivell mediambiental i genera també més satisfacció i responsabilitat pels treballadors. Les eines que hi ha, o si no hi ha eines, doncs, també donen a entendre que aquests sistemes de governança més democràtics són més complicats, més caòtics i que poden generar més problemes que altra cosa. I aquí surt Demòcrates per dir que això no és veritat, que avui en dia tenim tecnologia, tenim xarxes socials per tot tipus de funcions i que creiem que amb una eina digital que sigui accessible i intuïtiva podem fomentar molt més la participació, ja no només amb les empreses, sinó també en partits polítics, en col·lectius, en associacions, ONGs, etc. Primer és una aplicació que està una mica en desenvolupament, és a dir, que volem que els comencin a utilitzar col·lectius per ja extreure dades de què necessiten realment. Llavors hem de fer d'alguna manera amb aquesta aplicació que es sentin apel·lats, que tinguin ganes de participar, que no generi un rebuig sinó una motivació, i amb aquestes idees que he dit, que poden donar el seu punt de vista i amb això podem trobar segurament metodologies més respectuoses amb el medi ambient, etc. A nosaltres idealment ens agradaria que aquesta eina arribés a les institucions, perquè una mica la idea del projecte neix d'aquí el nom Demòcratos, que pensem que amb tots els reptes que tenim com a societat, siguin mediambientals, siguin de desigualtats i amb el futur que se'ns presenta, pensem que l'única manera d'arribar a solucions és amb la participació del major nombre i que no siguin uns pocs directius o presidents o qui sigui que decideixin per nosaltres. Teníem la sensació, jo per exemple com a membre d'aquesta generació i suposo que molta altra gent, que el sistema que teníem no portava solucions. Es tarda molt en respondre i que es respon malament. I això és el que m'ha portat a dir, haig de fer alguna cosa. Com jo no puc canviar el món, el que vull aportar és una eina que ajudi a la gent que pot, els col·lectius que poden, els que estan fent tasques que van en aquest sentit, doncs donar-los una eina per potenciar aquesta força que tenen.